Una cosa, estimades, avui us ho posem fàcil. Poble o ciutat? I va, que posarem una mica més de llenya al foc. Els barcelonins som uns centralistes? Sí. No me n'amago, sóc una rata de ciutat. M'emociono amb un passeig a vessar de gent i vida, el ritme trepidant m'espavila i a l'estiu m'agrada dormir amb la finestreta oberta perquè sento la remor de la gent que passa pels carrers. A més, sóc hipocondríaca i una hipocondríaca no pot viure sense un cap a sota casa. Porto la trafegamenta a les venes, m'agraden les cafeteries ben plenes i disfruto quan agafo un autobús, miro per la finestra i em dic a mi mateixa amb orgull. Ai, que bonica és la meva ciutat. I us vaig a confessar, és tornar de vacances i necessitar una miqueta de passeig de gràcia en vena. Que si un parell de senyores embolainades fent petar la xerrada de la cafeteria, criatures xisclant a la sortida d'una escola i un loquet creuant el semàfor que jo encara no he vist a Sant Hilari de Sacalm, de veritat. Ho deveu haver notat, vaig néixer a la ciutat i tota la vida m'ha acompanyat un orgull de ciment. I també ho admeto, certa superioritat moral. Però, és clar, les ciutats han perdut identitat, han perdut personalitat i, últimament, l'únic far que em guia és l'antena parabòlica que ens subministra 5G. Així que, here we go, avui a la Turra, un debat sucós i amistós al voltant del centralisme. Més enllà de la crisi de l'habitatge i que actualment hi hagi més turistes que semàfors a la ciutat, em faig gran i ja no valoro tant tenir la polo al costat. L'altre dia vaig tenir l'impuls de fer-me una selfie amb una vaca i el que em mereixia era una bona cosa de calar. Però és que, clar, festes majors, amb preus populars, restaurants de plora de bons i català gairebé tot arreu contrasten amb les ciutats cada vegada més uniformitzades. La gentrificació, les vides accelerades i la pèrdua de refugi, de caliu i d'identitat d'una ciutat. Ei! Però els pobles fins fa poc no eren llocs irrespirables per la gent jove? Si s'omplen de gent com jo, que els romantitza els pobles, deixen de ser pobles, desactivem tota la seva autenticitat. Però aquest èxode urbà encara no és l'escenari. A les ciutats cada vegada hi ha més gent i als pobles menys, o això diuen. El centralisme encara és un fet, ens creiem el malic del món i no veiem més enllà d'un burro. I d'altra banda, la manca d'accés a la cultura genera una desconnexió amb una part del món que et provoca o un aïllament o un desplaçament obligat per consumir-la. Ho deia Lluc a Sistema Solar, es pot tenir ambició i mentalitat oberta i ganes de conèixer havent nascut un poble, però les coses les has d'anar a buscar. Són tan diferents la gent de poble i de ciutat? És una relació irreconciliable? Pot ser que els pobles siguin l'oasis de la cultura popular i les tradicions, però què ens pot aportar la ciutat? Què ens estem perdent? Va, dieu-nos combinacions de Renfe i autobús, sisplau. Soc l'Alba Riera, amunt als carrers majors de pobles i de ciutat, que comenci la Turra. Quina tonteria porto, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes, no vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps, no vull perdre més el temps. Dels creadors de Mar i Muntanya arriba poble o ciutat. És broma, ho farem amb una mica més de suc perquè no ens quedaríem en un puntet una mica superficial. Haig de dir que ha arribat una de les tertúlies i dels debats que sembla ser que més gent esperava que gent que mira la Turra. La veritat és que jo no sabia que podia generar tant d'interès i vam obrir la pregunta en plan de què vol parlar la gent i per la nostra sorpresa molta gent ens va demanar que féssim el tema de poble i ciutat. Així que aquí esteu vosaltres, sou els representants. Quina pressió, responsabilitat d'aquesta gent es quedi contenta. M'acompanyen, doncs, avui tenim una mica la combi completa. Poble, ciutat, gent que és de poble però a la ciutat, gent de ciutat, ciutat, ciutat. Al meu costat tinc a la Clàudia Rius, Capellades, clar, avui diré Capellades, però viu a Barcelona. Sí. La Clàudia és comunicadora, és periodista, forma part de Gent de Merda i fins fa res excap de comunicació del Departament de Cultura. Sí. Uau, podríem fer una entrevista només d'això. Podríem. Hem estat 10 minuts parlant d'això, però t'hem recuperat. Em fa feliç això. Per parlar de pobles, fantàstic. Però tornarem a tenir els mitjans, teníem ganes de veure't i d'escoltar-te. A l'altre costat tenim Albi, la meva estimada cantant, performer, Sarau Drac, Habitació 910 i futura pastoreta d'ovelles a Galícia, jo crec. El cas és que l'Albi, moltes de vosaltres potser us penseu que és de Barcelona, perquè és habitual veure'l pels carrers i pels serveis de les ciutats, però és del Llinars del Vallès. Llinars del Vallès, que ningú sap on és, fins que va haver-hi aquella famosa rave. Correcte. Uau, és veritat. És veritat. Llavors tothom m'ha ubicat. Tothom va saber on estava Llinars del Vallès. Al meu costat hi tinc el Juanma, Juanma, rata de ciutat. Sí. Rata de ciutat, sí, sí, sí. Una mica Carrie Bradshaw amb consciència de classe. Sí, m'encanta aquesta comparació, sí, total. Te la deixo perquè te la fiquis a l'avió de TikTok. No trigarem molt en posar-la, sí. I a l'altre costat hi tenim el Llum Rajola, carisma. Hola. I estil des de Lleida. Mira, no sé si és una sensació nostra, però ens semblava que està creixent certa estima cap als pobles, tant per la gent que no som de poble, com l'autoestima de la gent de poble. És així?
Clar, és que probablement si sentim a parlar tant dels pobles i si fins i tot hi ha tants productes culturals sobre els pobles, probablement és perquè la ciutat s'està tornant un lloc asfixiant on viure. Mm-hmm. És que potser et diu més de la ciutat que del poble, tot aquest dia. Sí, no, justament crec que és aquesta segona excepció, més la de reivindicar i dir-li a la gent de Barcelona o de la ciutat en general, escolta, que no estem tan malament, no? I des d'aquí a la ciutat, bueno, està claríssim que sí, però perquè, bueno, perquè volem marxar d'aquí, no? És com, vols marxar, però en veritat no ho acabes fent mai. Mm. Llavors comences a veure el poble una altra vegada amb bons ulls. Sí. Sí, a més un orgull, no? De pertinença, de tradició, d'allò que és nostre. Al final la ciutat és com el sinònim del dia a dia, i en canvi el poble o una ciutat com Lleida, pues és com més el reflex de la vida, la brutalitat, la natura, no sé, jo al final he crescut com aixecant pedres per a veure si hi havia bitxos i olorant tòxino cada dia. Sí. Ja dèieu com algunes coses que ens asfixien de la ciutat o que ens estan fent la ciutat menys habitable, però podem concretar una mica més, val, l'accés a l'habitatge, clarament, què més diríeu? A mi hi ha una cosa que és com la gent, bueno, a mi no, vull dir a tothom, no? És la quantitat de gent, i darrerament m'ha passat molt amb el metro, que de cop em veig agafant el metro, no sé, per tornar a casa i anar a dinar o anar, i estan com enxubat entre molta gent, i penso, això és normal? Vull dir, en quin moment he naturalitzat que això sigui una realitat? Uh-huh. Jo crec que a mi em passa amb dues coses, una amb el soroll. O sigui, jo amb això sí que sento que sóc molt de poble, perquè realment és que em molesta molt el soroll, sobretot quan estic a casa, allò, les parets de paper de fumar, que abans ho comentàvem amb l'Ali abans d'entrar, que és que ho sents tot. Llavors hi ha un punt on jo trobo faltant molt el silenci a Barcelona. I després l'altre tema és la part de la socialització, el fet de baixar al carrer, conèixer la gent. Ja no et dic que saludis a tothom, als pobles tampoc us penseu que la gent està tota l'estona de xàxara, però sí que coneixes les cares, aquesta part de reconèixer els teus veïns, els teus, ja no els del teu blog, sinó els del teu radi, per mi és una despersonalització que pel lloc on jo vull viure em sembla una mica massa, és com que m'hi haig d'acostumar. Tu, en canvi, t'agrada? A mi, per exemple, jo és que gaudeixo molt de tanta freqüència ara mateix, o sigui, jo estic a Ciutat Vella, o sigui, estic quan torna a estar de middle of. Sí, molt full, però justament ara amb l'edat que tinc, amb els meus objectius i tot, crec que és el que necessito. O sigui, a mi ja em diverteix, però clar, i l'autoestima, per això abans que parlàvem de que havia pujat als pobles, jo una mica com que també sento que la ciutat m'ha millorat molt l'autoestima, perquè sí? És que no em sento tan jutjat perquè ningú em coneix. La Clàudia deia, jo amb això noto molt que sóc de poble. Tu, quan estàs a la ciutat, amb què notes molt que ets de poble? Amb la qualitat de vida. És a dir, jo, per exemple, quan estic a Lleida, és un antònim completament de Barcelona. És a dir, jo estic a Lleida, estic tranquil, quedo amb els amics, i és... No has de quedar com a Barcelona amb els amics, que has de quedar una setmana vista, que no sé si m'explico, no? Sí, vull dir, és que és això el que jo... Jo, als amics a Lleida, és com tu, on esteu? El bar aquest, el de sempre, tal. És a dir, és com una mena de rutina molt diferent, molt més tranquil·la, però el nivell de qualitat de vida crec que és millor. Vosaltres, per vosaltres, què és qualitat de vida o què és el que poseu en valor? És que ara mateix el que em fa pensar més que me n'aniria al poble és... El ritme frenètic de Barcelona, que a mi ja comença a cansar-me. És com, o sigui, no, és que no puc, no necessito que cada dia hi hagin coses, i és que a més vull dir que això afecta la teva salut, vull dir, és que dorms menys, tens més agobi. Albi, per cert, jo abans t'he dit, com tu vols anar a pasturar ovelles a Galícia, has fet una cara estranya, vols perquè això afegir alguna quan, cosa no, més? No, perquè després això és quan et cauen els mocs estàs romantitzant. Jo ja ho sé que estic romantitzant, vale. Sí, jo fa 4 anys, arriba la pandèmia, tothom està avorridíssima, jo romantitzo el poble més que mai, igual que tothom, i llavors em vaig començar a mirar uns cursos de gent rural, ¿vale? Eso pasó, vaig dir, jo ara no opositaré, no tinc temps per opositar. Però després, doncs, m'ha vingut ara la pulsió del pasturatge, no? Perquè a més té una cosa que simplement has d'acompanyar, no? No, jo com a persona vegetariana no participaré de tot el que ve després, no? Naturalment, jo això ho dic, i jo podria fer un curs de pasturatge, però no l'exerciré fins que no sigui plenament conscient del que això és. No? És molt bonic romantitzar les ovelles, però és cada dia a les 6 del matí. Vull dir, que això és el que dèiem també una mica abans. Vols anar al poble? Vale.
que sàpigues el que vol dir anar al poble. Uh-huh. I que si és, ah, sí, tindré el meu hort i tindré no sé què, embrutat les mans. De fet, i quan jo em vulgui embrutar les mans i més capacitat, llavors ho faré. Però això creieu que va lligat a una etapa vital? Perquè, per exemple, sí, clar, sí, ella... Sí, sí, clar, estava escoltant... No, perquè jo soc més... Clar, no, però clar, a la vegada... Estava escoltant i deia, està... ja lo sé, si jo he sido eso. Sí, però jo he sigut... Clar, sí, però jo també, sí, jo també he tingut... Com he sigut de la seva generació i també m'encantava com la voràgina, l'acceleració... I ara, per exemple, em trobo en un punt més dubtós perquè sí que sento que Barcelona i la ciutat s'han accelerat de més... Vull dir, com que hi havia una acceleració que comprava, però ara crec que és bastant ja inevitable, saps, la ciutat? Sí, sí, jo quan tenia, ui, perdona, però quan tenia 18, o sigui, recordo moltíssim estar al Raval i sí que estava com, per exemple, molt ple, però no era que no es podia caminar per allà. Hi havia barris que hi havia sensació de poble. Sí. O sigui, hi havia quins barris on podies trobar la xarxa. Gràcies, sí, i ara això ja no existeix. No, total. Quan, ara, molts de vosaltres heu fet aquest èxode rural, diguem-ne, però primer voldria parlar d'aquest èxode urbà, no? Aquesta cosa de que molts de nosaltres ens comencem a plantejar que potser no està tan malament això d'anar-se'n al poble, no? Com vosaltres, com a persones de poble, escolteu això, creieu que estem parlant d'una revalorització o d'una romantització? Romantització. Romantització 100%. Totalment. I sóc la primera, però romantització. Però no romantitzem també quan nosaltres marxem. És a dir, hi ha molta gent que s'escapa de les petites ciutats o dels pobles perquè romantitza, i de fet molta gent que fugeix sí que s'acaba quedant. Doncs és com que sempre volem el que no tenim. El que no tenim. Vosaltres per què ho dèieu amb tanta vehemència? Perquè al final la vida del poble també és una vida molt normal i de fet és una vida amb precisament totes aquestes activitats o coses culturals que pot fer Barcelona a les tardes i els vespres no hi són. O sigui, al final en un poble també et pots avorrir molt, també hi ha activitats, però crec que la gent va als pobles buscant tranquil·litat i després potser s'avorreix. I això pot passar perfectament a molts barcelonins o és igual d'on siguin. Hi ha com una mica sensació de que la gent del poble els hi emprenya o els hi fa una mica de ràbia quan la gent de ciutat diem que volem anar a viure al poble. Ho podeu dir, no passa res. D'on ve aquesta emprenyamenta? O potser, mira, us ho poso més fàcil, quins són els comportaments característics dels pixapins quan anem al poble? Mira, jo hi ha un comportament que no puc i que a més ho he discutit amb moltíssima gent, que és que la gent de poble, ai, la gent de ciutat, quan va als pobles i passa alguna cosa amb els cotxes o així, crida o fa gestos als altres. Jo penso, vosaltres no ho sabeu, però ens coneixem tots. O sigui, tu no pots estar fent aquest gest dins d'aquest cotxe ara mateix, saps? I és una cosa que jo sí que detecto molt dels barcelonins, que no se n'adonen, que no pots anar a un poble i fer gestos al cotxe. Pots, però sabran qui ets. Fins i tot si no ets d'aquell poble, sabran que ets l'estranger. Llavors pots senzillament passar desapercebut. I jo, a mi això m'ha passat moltíssim. No, ara estava pensant... Bueno, a veure, és que a part de pixapins, l'altra paraula és que macos, no? Vull dir, és com que tot és sorprenent i és com... No, no ho està. És una flor. Vull dir, simplement, exacte, exacte. Però sí, aquesta cosa de... Com d'un interès potser too much per qualsevol cosa, que és com, no te n'has adonat, però també tens una sabateria al teu barri, que segurament fa el mateix treball igual d'artesà que, saps? Vull dir, no és que estiguem... Que hagis anat a parar a la prehistòria. Però o sigui, el fruit de la paraula pixapins al final neix de quan la gent pujava a la Costa Brava, que es feien com embusos, me sembla, o alguna cosa així, i es pixaven els pins. Durant... Llavors, què passa? Que ara que s'ha gentrificat Barcelona, tothom parla de que s'ha gentrificat Barcelona, però al final fa molts anys que s'està gentrificant zones com la Garrotxa, la Costa Brava o el Pirineu. Llavors, o el Delta de l'Ebre, ara s'ha començat a venir molta gent, però ja no de Barcelona, sinó de... jo què sé, de l'estranger i tal, d'Alemanya i tot això. Llavors, què passa? Que al final és una manera de despectiva de dir, ei, ens esteu fent més cares les cases, ens esteu fent canviant els negocis, ens esteu tot. I en general... Segurament ja Frank no era el mateix fa 60 anys. I en general creieu que venim amb la voluntat com de col·laborar o de formar part del poble o ens prenem els pobles una mica com una espècie d'espa de relaxació, de vinc aquí, desconnectar i m'aïllo i reja. Aquesta és la cosa i crec que aquí ve això que parlàvem de la romantització, no? I que ja dic que també és un exercici que he fet jo de pensar... Val, si volguessis ara tornar al poble, de quina manera ho faries? Vull dir que per teletreballar i seguir donant-li diners al patrón de Barcelona, pues, què vols que et digui? Vull dir, és que no... Per fer teletreball, però està fent sí, el mateix. Sí, exacte. Clar, jo això ho penso molt de... Quan sento que algú ha pres la decisió d'anar-se'n a un poble, penso, molt bé, vés-hi, però coneix els negocis, coneix la gent, involucra't en les activitats culturals, en si hi ha associacions, si hi ha el que sigui. O sigui, crec que és molt important. I, de fet, crec que la persona que vagi
un poble amb aquesta actitud s'integrarà molt més ràpid que algú que és això, que ve a teletreballar i fa fotos molt maques del seu Instagram de com de romàntic és viure als pobles, però potser en el seu dia a dia està més sol que un mussol. O sigui que hi ha una manera respectuosa. Sí, a mi no em sembla gens malament que la gent... De fet, crec que és un... O sigui, al final acabarà sent com una via d'escapada, no? D'aquí, de no viure a Barcelona, perquè al final cada vegada som tanta gent que al final... Perdó, és que jo penso exactament... De fet, jo penso, barcelonins, no marxeu, però no per no anar als pobles, sinó perquè la ciutat és vostra. O sigui, arriba un punt on dius, per què els barcelonins s'han de plantejar marxar de Barcelona perquè no estan bé aquí, i el que ens hauríem de plantejar entre tots és com podem fer que els catalans visquin a Barcelona. O sigui, hi ha un punt on si llegim... La situació més a nivell macro, no?, de per què la gent està marxant als pobles, hi ha un problema tan de base que, doncs, que fa que no... Que jo el que tingui ganes és... Barcelonins, feu el que vulgueu, però lluiteu per lo que és vostre. I fins i tot amb els que no són barcelonins, però que ja portem temps vivint aquí, que també... O sigui, feu el que pugueu per viure a Barcelona. És que jo entenc que s'hagi de marxar perquè al final no pots més, però també m'agradaria que tothom gastés molt les seves bales aquí perquè al final... En el cas de Barcelona és que Barcelona és la capital de Catalunya i Barcelona ha de ser pels barcelonins i pels catalans. Al final aquí què passa? Que només hi haurà guiris i tots estarem vivint als pobles. Almenys jo no és el model de país que vull, ni molt menys, saps? No, justament amb això estic super d'acord. Sí que és veritat que abans quan heu parlat lo de que anem al poble, la gent de ciutat... Sí, els comportaments. Sí, fem com molt de romanticisme i tota la raó, però també crec que parteix molt de que a la ciutat és com que és tan frenètic tot que no tens el temps de parar-te a veure la zapateria que potser també a ser poble. Sí, no mires, de veritat. És com que arribem al poble i és com supercontemplatiu, però perquè ens ho podem permetir. Que ens acabem convertint tots en un meme, els de ciutat, un meme i el poble, un meme. És una mica exòtic, no? Al final, perquè no és el que tens al dia. I això sumat amb la cultura audiovisual, el cinema i tot, que també es pinta com el poble, com si fos una aldea. Clar, tu arribes i dius, vull relajar-me, vaig a contemplar. Sí, però tens molta raó, perquè al final el que canvia no és poble o ciutat, és la concepció del temps que tu tens en aquell moment. O sigui, tu estàs relaxat i llavors estàs en un poble perquè són els teus dies de vacances, ho has dit, necessito desconnectar, vaig al poble. La qüestió és si això també podem fer-ho a Barcelona. Mira, quedem-nos a la ciutat i a Barcelona, perquè una cosa que no es pot negar és que l'efervescència, el xup-xup cultural, social, polític, sempre es concentra doncs, sobretot a les capitals i a Barcelona. Començarem pel tòpic estrella, ¿vale? Però les ciutats són més obertes? Sobretot a veure, jo crec que sí. O sigui, Barcelona com a tal, jo crec que és una ciutat molt oberta, perquè és que justament ho parlava ahir amb una amiga, o sigui, anàvem caminant i és qualsevol persona és superdiferent a l'altra. Hi ha diversitat, hi ha tolerància. Clar, però una diversitat molt real, i crec que també això, molta tolerància, és com que vas caminant i no vas pensant en l'altra persona, vas superar el teu cap. I per això crec que és bastant obert, perquè ja és com que en el moment o el nivell d'estàndard és com justament anar a la teva tota l'estona. O sigui, tu no et sents jutjat, tu estàs tranquil. A veure, sí, però jo què sé, em sento més jutjat a les xarxes socials que en persona, a la ciutat, caminant amb sabates de tacón, no sé. Crec que hi ha moltes trampes aquí, perquè per un costat, la gent que se sent jutjada, no?, que no se sent còmode al poble, que doncs, qualsevol persona dissident de gènere o el que sigui, que acaba marxant a la ciutat, claro, pues per això estem totes a la ciutat i per això totes nos encontramos entre nosotras i és com, ah, que bé, sí, puc trobar de les meves, però... I després que, no sé, jo estic veient que el poble ara, no, en el meu cas, a Llinars, no té res a veure quan jo vaig marxar fa 12 anys, o sigui a nivell ja parlo en el meu cas propi, que és sí, hi ha gent que s'ha hagut de traslladar inevitablement a la ciutat, com clar, el que té un nom i es diu s'exili, i tu dius que creus que ara mateix, avui dia, segurament hi hagi una persona jove, potser, que ja no s'hagi de plantejar anar a la ciutat per aquest motiu. Una altra cosa és que potser després ho voldràs, vull dir, perquè potser només tens dues amigues que són del col·lectiu amb tu a l'institut i tu pues, necessites conèixer més món naturalment i viure una diversitat i perquè potser tens unes inquietuds, el que sigui, però és molt diferent. I després, que tot venia a si són més obertes o no... Quants milions d'habitants hi ha a Barcelona? Doncs, bueno, clar, potser sí que hi ha per números sí que n'hi ha més, però per percentatge no sé què dir-te. Sí, i que al final... Tots, no, si vols. Sí, exacte. Que els pobles, sí, pot haver-hi gent més tancada i llavors aquesta gent t'estarà atacant. Però tothom es coneix i tothom et té carinyo perquè ets... No?
ets de la Munda o ets de no sé qui, llavors sí, que també hi ha una... un cuidado que potser aquí no hi ha, un cuidado per gent que no t'ha de conèixer, vull dir, pues la Conxita del Pa, saps? Sí. Que jo això és el que deia a l'inici, quan deia que el que trobo falta segurament més dels pobles és aquesta part de la gent, no? D'aquesta sí. comunitat, fins i tot si no et coneixes gaire. Però sí que crec que abans hi havia una diferència molt més gran del que era un poble i una ciutat, del que era una zona industrialitzada, del que no ho era, del que... fins i tot amb els mitjans de comunicació, amb les xarxes socials. O sigui, al final, abans segurament hi havia molta més incomunicació i ara mateix algú de poble pot estar al dia de les tendències de dissidència, del que sigui, d'una manera molt més fàcil del que mai era. Fins i tot es poden sentir menys sols, es poden recolzar, es poden buscar. Vull dir, crec que ja els pobles no són tan invivibles en aquest sentit, vull pensar de com eren. Sí, perquè aquesta és una altra pregunta que us volia fer, perquè moltes vegades hem tingut al cap com la idea de que el poble és una mica l'antídot a tota aquesta vida frenètica accelerada que dèiem abans que comentàvem, que es viu a les ciutats. Però des que hi ha connexió a internet, vull dir, jo em puc passar les mateixes hores a l'habitació d'un poble a Twitter, a TikTok i a Instagram, la diferència és que escoltareu cellets, però no sé si és l'antídot a tot aquest ritme avui en dia ja. Hi ha una cosa que sempre es diu molt i que vosaltres ja heu dit del poble i que potser està un pèl romantitzada, no per ser una ciutat, però parleu molt d'aquesta xarxa i de la persona que et cuida, que realment, a més de les coses que m'emocionen quan vaig a un poble o quan vaig al poble de la meva parella, que tothom es coneix, lleves al forn de pa i et saluden molt bé. Vale. Però d'altra banda, ostres, sempre penso, si toca una veïna o un veí estúpid o una persona que no és agradable amb tu, vull dir, també la manca d'intimitat, tot el contrari, la manca d'anonimat no sempre pot ser positiva per segons qui. No, i això tens tota la raó, que, o sigui, la gent de poble, això ho romantitzem molt, perquè després estem al poble i diguem... Hi ha veïns i veïns, entenc. Ara ets a sortir i sé que em trobarem tal persona. Però alhora, jo crec que també als pobles també hi ha la gent que se sap comunicar com per saber si aquell vol xerrar o no vol xerrar. Jo el que he viscut a Barcelona és un micromón. Jo el meu micromón de Barcelona és molt menys divers, tothom treballa molt menys divers que el meu poble, tothom treballa més o menys de la mateixa cosa, clar, tu al final vas a Barcelona a estudiar o a treballar i ja defineixes molt l'entorn amb el que et mous i clar, jo, doncs al meu poble, doncs de classe hi havia gent molt diferent, les meves amigues són gent absolutament diferent de la gent de qui jo sóc amiga ara, aquí a Barcelona. Llavors, per mi aquesta diversitat, que és pura riquesa, a Barcelona, quan tu esculls la teva vida, on treballes, on estudies, costa més d'aconseguir. I entenc, i vull pensar que la gent que sí que és nascuda a Barcelona, això també ho té perquè ho guanya a través de l'escola i també, probablement, quan ets mare o pare i quan tens fills, tornes a connectar amb l'escola, tornes a connectar amb altres famílies d'una altra manera. Haig de dir que és veritat, però... jo fa temps que sento que la ciutat és com que estàs molt acompanyada, però et sents més sola que mai. O sigui, això és veritat que sí que sento que la despersonificació, la gentrificació, sí que ha fet que hi haguessin possibilitats de que hi hagués xarxa a les ciutats i de fer barri i de teixit, però cada vegada és més impersonal, eh? O sigui, això... És que si... No sé si estic d'acord, no? Eh? Jo crec que, o sigui, amb tanta pressa i amb tant de ritme i... O sigui, termina sent tot tan superficial que és que no es pot profunditzar en una relació. La majoria de vegades... O sigui, jo, per exemple, tinc tres persones comptades en les que puc tindre de veritat com una evolució de la relació. Clar, però després, quan ja parlo amb la gent del treball o amb la gent de la uni, bueno, es queda molt a sobre. Bueno, és que els vincles i les amistats estan sesgats pel ritme que portem, sí, al final. És com que volen. Volen. Sí. Tu deies que no estaves d'acord per això. No, o sigui, primer perquè sí que sento que també som... No? En el meu cas, els meus grups d'amics, amigues, amiguis, som gent que segurament molt hem fugit també per inquietuds i per segurament una cosa identitària, i que llavors al trobar-te, ostres, ho fa bonic i ho fa de debò, i sí que hi ha moments, vull dir que un cop per setmana hi ha un... anem a prendre alguna cosa per xerrar i per veure'ns. De fet... És que, clar, això després cadascú serà el seu món. A mi em passa aquesta cosa frenètica de conec moltíssima gent i no és com és que no puc, clar, no puc tota l'estona, no dones. Sí que és veritat que costa menys mantenir els amics de tota la vida, almenys... O sigui, jo veig que la meva parella, quan va al poble, són la seva colla de tota la vida i tots han fet camins diferents, segurament. Molts no tenen res a veure pel que fa interessos i inquietuds. En canvi, jo amb les meves amigues de l'escola, una. Perquè sí que ho tries molt segons els interessos. O sigui, hi ha un altre filtre. Que és el que deia la Clàudia, que hi ha una part trista, no? De cop no tenir la realitat
d'altra gent, d'una realitat que surti de la teva bombolla, però bueno, és que també poden ser realitats que vagin en contra de tu o sí, que, sí. No? Vull dir, et pots trobar amb casos... Sí, o sigui, a mi em passa especialment amb la immigració. Jo crec que al meu poble vaig estar més en contacte amb la immigració del que estic a Barcelona. En el dia a dia, en el meu context escolar, en el meu context d'activitats, en el meu... Perquè aquí fem micromons i és un error, vull dir que el que hauríem de fer és estar tots més barrejats, no, en aquest sentit. De totes maneres, si m'haguéssiu de dir què us aporta la ciutat, què diríeu? Clar, o sigui, jo més que res que al final a través de... Si tens parelles a Barcelona i els coneixes i coneixes les seves famílies i te n'adones del que és viure a Barcelona per una persona que no ho ha viscut. Llavors, especialment si són persones que són de barri, ells t'expliquen tot doncs un context que ells mateixos troben a faltar perquè saben que han perdut i a mi això també em fa valorar molt Barcelona. De fet, a mi el que em fa pensar és que la gent de Barcelona és molt de poble. O sigui, jo he arribat molt a aquesta conclusió després de tenir... Sí, les que venim de fora sembla que l'absorbim més, no? És com, però sí. Que no veus que hi ha tot això? Sí. No? Sí. Anem, i que hi ha un altre barri que tu no coneixes. Exacte. Com... És que fins i tot tinc la sensació que potser conec més Barcelona que gent que ha nascut aquí, però ara això no és per ser provocativa, sinó perquè realment, doncs, potser quan arribes nou a un lloc, t'ho planteges com vaig a conèixer tot això, i en canvi algú que ja ha nascut a Barcelona, té el seu barri, és com, sé que aquest barri té tal cosa, sé que aquest barri té tal altra, no tinc per què haver-lo. Jo vivia davant de la Sagrada Família i vaig anar a la Sagrada Família la primera vegada amb 28 anys. Clar. I vivia davant. Jo pensava, què fot tota aquesta gent fent cua per entrar a la família cada puto diumenge? En plan, la tinc davant i no hi ha hagut manera. A vosaltres què us lliga? Tu ja ho sé. Però què et lliga de la ciutat? I al final és a nivell laboral, a nivell cultural, és el que em lliga més, les oportunitats que hi ha aquí. Jo, Lleida al final és una ciutat que, tot i que és ciutat, està molt isolada, al final és com... Està far away, és com Lleida, el Delta de l'Ebre, el Pirineu Lleidatà, són zones molt desconegudes per molts catalans, al final. I sovint doncs, hem de fer com l'exili aquest a Barcelona, perquè si no és que no hi ha tutia. I al final treballo en comunicació, a part d'això, doncs, bueno, soc rapero, tot el que tu vulguis, però on jo he teixit com la meva carrera és aquí. No dic que a Lleida no s'hi facin coses i que no hi hagi res, que també n'hi ha. Ara parlarem de centralisme. Però sí que és veritat que al final Barcelona, o sigui, Catalunya és un país petit, el català arriba fins on arriba, i al final Barcelona és com el nucli final, no, de tota Catalunya. No? Llavors és com, al final hi ha molta gent com de províncies o de petites ciutats com jo, doncs que hem d'emigrar d'alguna manera, perquè si vols estar connectat... Per buscar oportunitats i si vols estar connectat al 100% amb el que passa al país, has d'estar aquí. És el mateix, el que m'aporta a Barcelona, sumaria la possibilitat d'improvisar i, no? I decidir, doncs, doncs avui puc anar a veure aquesta pel·lícula en versió original i avui puc anar a aquest concert o a aquesta exposició, és com, vale, tens un ventall increïble, tens concerts constantment de gent que, no? Doncs el fet de decidir, mira, doncs vaig a veure aquesta persona que és de l'altra punta del món, fantàstic. Alhora és la part que et crema i és com, és que cada dia hi ha coses és una cosa i a més que, el que deies, que no? I perquè no puc treballar, perquè no puc fer d'això que en teoria és el meu fora d'aquí, no? I que no hi hagi manera. Parlem de centralisme, precisament, abans de res, com l'heu viscut vosaltres quan heu viscut fora? Que tot passi a Barcelona, bàsicament. Bueno, jo en el meu cas... Quasi tot. Ara que parlava d'això, al final Lleida és com el Múrcia o el Lepe de Catalunya. No, és veritat, és com la broma fàcil, la boira, tal, al final és com una cosa... Sí, total, la boira. Sí, sí, i a vegades fa gràcia perquè és per la ignorància de la gent que mai ha estat a Lleida. És a dir, sovint ho diu gent, o fa broma gent, que dius, has estat mai a Lleida? Perquè jo treballo a Barcelona, com us he dit, i al final és com... Tinc molts companys barcelonins i és, has estat a Lleida, i molta gent no ha estat a Lleida. Llavors, el meu pare em va dir una frase que és més fàcil trobar un lleidatà que hagi estat a les quatre capitals de província que un barceloní que hagi estat a Lleida. Llavors, ja quan... I el fort és que és veritat. Llavors, arriba un moment de que el centralisme és això. No? Per mi, evidentment, es poden crear teixits més grans, culturals, es pot... Tenint cura de zones com el Delta de l'Ebre, que encara estan carreant lo del Glòria, o el Pirineu, Lleidatà, tal. Es pot fer moltes coses, però al final tot això parteix de la ignorància
de fer una mica com fan els madrilenys, no? De que tot el que no passa a Madrid els hi sue la polla, pues Barcelona també ho fa a vegades. Creus que som una mica sudapollistes, diguem, no? Sí, sí, no, és a dir, tot el que no passa a Barcelona a la costa, i als jocs on estiuegeu, una mica sí, però bueno, és simplement viatjar i escura. Moltes gràcies. Però crec que el problema d'això no és que tu estiguis ignorant el que hi ha fora. Vull dir, que tu si ho ignores, a mi m'és igual, vull dir, no hi vagis, no passa res. Per mi és la cosa, doncs, que els meus nebots a Llinars no tinguin la possibilitat d'això o d'allò altre, perquè d'això o d'allò altre vols dir un equipament, d'un teatre, d'un cinema... Sí, exacte, de totes aquestes coses que, doncs, hagis d'anar a la ciutat per veure això o per tenir aquesta feina, o per mi és més aquí on rau el problema. Ex-cap de comunicació del Departament de Cultura. No, parla com a Clàudia, dic, ara això ja t'ho has tret. No, jo crec, no, i a més que, per exemple, jo del poble, jo el record que tinc de quan era petita és que hi havia molta cultura al meu poble, el que passa és que era una cultura molt, diguem, autogestionada o molt, doncs, feta per la mateixa gent del poble, i tot i així, algun cap de setmana o així, quan jo anava, els meus pares em portaven a Barcelona, era per veure cultura, vull dir, clar, era clarament el lloc on t'anaves a culturitzar, i que també és com... O a museu, o coses exacte, així. Anaves a museus i coses així. Però tot i així, jo també penso que jo ara miro el meu poble a dia d'avui i hi ha menys cultura de la que jo vaig fer. Jo vaig anar a una coral, vaig anar a un esplai, o sigui, com tot el que es podia, música, instrument, com tot. I ara hi ha moltes coses, però... Crec que... I per què creus que n'hi ha menys? Perquè crec que també, jo no sé si és que la cultura associativa ha anat a menys o si realment això, la gent de cultura popular ho diu moltíssim, que el Covid ha afectat molt, ha tallat una generació, la cultura popular se sustenta, o moltes associacions o molts llocs on es fan cultura als pobles se sustenten perquè hi ha una persona al capdavant que és, per exemple, director d'una coral, llavors si aquesta persona no troba relleu, es talla la corda, és que allò literalment s'acaba, vull dir, no... I llavors sí que fa molta falta aquest relleu generacional. Jo no sé si és perquè entre tots plegats, com que tot s'ha endarrerit, o sigui, tenir fills s'ha endarrerit, com tot s'ha endarrerit, tenir una casa, tenir una mica de diners per un mateix, potser no ens ha quedat aquella etapa una mica més de maduresa, però alhora hi ha d'estabilitat com per poder, doncs això, dirigir una coral, o potser gent, jo diria, un pèl més gran que nosaltres d'edat. O sigui, la gent... Jo crec que senzillament no han pensat que ells havien també d'agafar aquella revista o dirigir aquesta coral o el que sigui, saps? Uh-huh. I al final, senzillament, espero que hi hagi gent que ho torni a fer, però implica algú que realment ho agafi amb molta iniciativa perquè no té el relleu directe d'algú que li digui, mira, jo deixo de fer això, vols agafar-ho tu? Això que tu deies, el centralisme és una qüestió de sudapollisme. Per cert, tu creus, que parlem de centralisme, tu creus que som uns centralistes i que ens costa moure'ns a buscar... Bolets, directament. A buscar bolets. Penso molt també quan les meves amigues a fora em diuen ja pots vindre tu al nostre poble, no sé què, i és com, és que no es passa a tots els de la ciutat, i és que em sento supermal, és fatal. Sí. Bueno, t'arribava, quan et deia. També hi ha un transport públic de merda per arribar als pobles, vull dir que jo, per arribar al meu poble, trio 45 minuts en cotxe, una hora i mitja en transport públic, llavors al final jo entenc... Però és el mateix transport públic per un que per l'altre. Sí, 100%, per anar i per tornar, però que al final no posa fàcil la mobilitat, i això els que tenen tren, que els que han d'anar amb bus i... Clar, o sigui, per... Sí, digues. Que és això, que sí que és veritat que potser no és com culpa de la gent en si, sinó de com està organitzada i dels recursos que tenim. O sigui, si fos molt més fàcil, clar... De totes maneres, home, si tu tens un cap de setmana lliure, vas a Nova York. Ho preferiríem. No m'ho penso dos cops. Ara que parlàvem d'això del centralisme, o sigui, se li pot posar fi al centralisme com què caldria o és inevitable. Jo pensava que Renfe, autobús, és que som línies tal, són més equipaments, però més equipaments llavors d'aquí depenen de les polítiques. Sí, és que mentre parlava... Autocrítica ciutadana, què és? Mentre parlava la Clàudia, pensava que en el cas de Llinars potser no ha passat, i de fet ha passat al contrari. Ara tenim un auditori increïble en el que no només es fa... No només venen les obres que ja han passat per Barcelona, sinó que hi han coses que venen, si no del propi poble, de la comarca, de la zona, es fa dansa, es fan coses per famílies, o sigui, com que gràcies a la construcció d'un auditori han començat a passar moltíssimes coses, i coses que més surten inclús de l'auditori, no? Li estic fent propaganda a l'auditori. Auditori de Llinars. Però segurament això ve perquè, bueno, perquè comença, tornem un altre cop al que dèiem abans, no? Comença a engrandir-se el poble, hi ha més gent al poble, per tant,
pots permetre't construir un auditori, perfecte. Doncs potser no sé si perquè es descentralitzi, és que realment s'ha de descentralitzar a nivell humà, no? No ho sé. Per exemple, als pobles, o sigui, o el que em va passar a mi a la perifèria quan estava a Sant Boi, és que tampoc n'hi havia com moltes sol·licituds per crear, per exemple, un auditori o perquè arribés una nova... Com gestors culturals que vulguin treballar. Clar, o sigui, era l'únic friqui que volia anar a una exposició i era com... ningú la vol. Que és que la gent de la cultura és la que marxa més dels pobles, probablement. Sí. És que estava pensant en això. I potser aquí ens hem de treure una mica també l'ego de... Soc la persona més moderna i per això estic a la ciutat i dir, vale, doncs un moment, aquest projecte que pensava potser fer-lo aquí a Barcelona, me'n vaig al faig a Llinars del Vallès i a veure què passa. Ja, és que jo crec que també és perquè els pobles, o a la perifèria sobretot, jo penso en la perifèria, és com que està ple de gent obrera que tampoc té temps com per contemplar la cultura o les obres, és com que treballes tant de que ningú t'ha explicat que ho pots entendre, o sigui, no t'interessa. I clar, per això no es demana i tota la gent, el que dieu, tots els culturetis cap a la ciutat. Clar. No sé, potser ens hem de treure la tonta. Que molts culturetes són fills d'obrers, Vull dir que, al cap i a la fi... És que a mi, per exemple, el meu pare tota la vida ha treballat en una fàbrica i ells m'han inculcat molta cultura i ells eren els que venien a Barcelona a buscar la cultura. Jo crec que el que sí que s'ha de fer és, doncs, això que dèiem, no?, des de les institucions, que crec que es fa construir auditoris, demanar... O sigui, que els pobles realment... Tampoc que facin ara una auditoria a qualsevol poble. Pum, estadístiques, vinga! Pugen els auditoris... Sí. Hi ha d'haver bons equipaments culturals i a mi també hi ha un tema que ara segurament és una generalització massa bèstia, però per mi hi ha un tema també dels pobles mateix, que és que hi ha massa droga. No me l'esperava aquest gent. Tema... No, jo tampoc. A Barcelona hi ha moltíssima droga. I llavors suposo que hi ha tanta gent que al final qui treballa, doncs mira, va fent cosetes. Però és que als pobles jo ho noto moltíssim. Hi ha molta maria, I creus que això fa que la gent estigui més apàtica? No, crec que hi ha molt apalancament, general, i ho dic amb molt coneixement de causa. Quina teoria, Clar, però és Bueno, teoria, o potser és un estudi que sí que és realitzat. Segurament és un problema que tenim tots els de les drogues, o sigui, als pobles i a les ciutats, però als pobles ets menys, i quan hi ha drogues ho veus moltíssim. I quan hi ha generacions senceres que tot el que fan és quedar per fumar maria, ho veus claríssim. Sí. Tu al final què fas? Però no és per avorriment. O sigui, al final, jo crec que també és molt... És que jo és el que he vist sempre als pobles. Vull dir, a la ciutat també hi ha droga i de fet aquí hi ha 300 milions d'associacions on pots anar a pillar tranquil·lament sense dealers ni hòstia. I al final al poble el que passa és que moltes vegades hi passa poc. Llavors la manera de que hi passi algo és com... Això és el que jo us deia abans. O sigui, potser en comptes de fotre tots fins al cul de Maria, podeu muntar una associació i fer no sé què, que és el que feien abans els nostres... Claro. Això en el meu poble han existit, aquests centres juvenils, culturals, vinga, aquí farem tallers i farem tal, i si voleu podem fer un curt. I al final la gent estava fumant el curt, mentre feia el curt. Es pot fer perfectament, però... No sé, jo sí que crec que es nota molt en la distància zero, segurament pel mateix motiu, que és que ens coneixem molt i hi ha molta normalització de la droga i hi ha molta droga a Catalunya i als pobles, es nota moltíssim. És cert. És que jo també crec que és la droga als pobles és perquè no tenen plans o una gran varietat i a la ciutat és perquè tots els plans costen diners. O sigui, és com que... La solució és drogar-se. Canviem el títol de la torre. Ens droguem massa? Aquest serà. Últim tema que trec sobre la taula perquè ens hem passat de temps, però aquest el traurem. En aquest programa en especial estem força obsessionades amb que la gentrificació ha fet perdre l'essència de Catalunya i amb elles les expressions de la cultura catalana i de la nostra identitat. Creieu, quin paper hi podrien tenir aquí els pobles? Jo he notat aquest estiu justament ha sigut el clic d'adonar-me que... que, ostres, que m'estava portant moltes coses a nivell, tornem, cultural, les festes majors, el que hi hagi un jovent parlant en català dissident que es queda al poble, crec que hem de confiar-hi moltíssim. Sí, jo també, jo no responsabilitzaria els pobles d'això i torno a dir una mica el que deia abans, que és barcelonins, Barcelona és vostra. O sigui, que no hi ha cultura popular a Barcelona, la feu, és que al final qui la farà si no la feu vosaltres? O sigui, no t'ho dic a tu, encara que tinc al costat, però m'ho dic també a mi com a persona que viu a Barcelona.
els pobles faran el que podran, però els barcelonins també han de fer el que poden. Sí, tens raó, perquè al final és com que el poble o l'ambient rural és com l'últim reducte que queda de la tradició, de lo nostre, de tot això. Mm. I el que deia abans, al principi, que la ciutat és com el dia a dia, no? El dia a dia del món, com què està passant al món i tot això, però al final... Barcelona és catalana igual, sí. Vull dir, i també hi ha hagut tradició i a cada un dels barris que hi ha en aquesta ciutat, vull dir, s'ha de recuperar això. De totes maneres, ara, perdoneu, però dir la paraula prohibida a la vegada que és TikTok, perquè mentre mirava també aquests TikToks pensava, ostres, tot el meu TikTok està ple de les millors best FM en Catalonia. Les rutes Güell passades a festes majors. Clar, com ho faran també els pobles per protegir-se, no, del turisme... I que no acabi sent les festes de Gràcia. No, és que això no cal. Cada vegada hi ha més pobles amb pisos turístics o negocis rurals, turístics i rurals. Sí, i que a la gent també li costa molt trobar un pis per llogar a un poble. Vull dir que al final és una situació general. I jo sobre això de les festes majors, a mi em preocupa, com a persona a qui li agrada la seva festa major, de dir, al final, en aquest Correbar som massa gent, podeu marxar? O sigui, necessitem ballar el Joan Petit ara mateix aquí, tots borratxos. Aquest any no vaig poder-me menjar flams a la menjada de flams de Llinars, perquè m'estava plegadíssim de gent. Però... Jo crec que també, o sigui, una bona forma de com preservar aquesta cultura catalana a Barcelona és també una responsabilitat, jo crec, sobretot dels barcelonins, perquè jo, per exemple, em recordo moltíssim a la uni, arribant a intentar parlar català, clar, el meu català no és el millor, però recordo moltíssima gent rient-se del meu català per fer la conya, i és com, vale, demà ja no ho parlaré. També som els de poble els que més ens hem rigut, en això que el... De què? Del català, no? Sí, sí, o sigui... Del català? En quin sentit? No, del català de la gent, de quan vas a Barcelona i una persona, vull dir, que la gent que potser es reia del teu català no era la gent de Barcelona. Eren de Girona, totes, ara t'ho dius, que clar. També t'haig de dir que la gent de Barcelona també t'haig de dir que jo encara avui dia se m'escapa amb el meu nòvio a vegades amb l'entrar tallant l'opel i és com, Alba, no fa gràcia, saps? Per aquesta imitació absurda la tenim. Però no, sí que volia dir que la responsabilitat de Barcelona... Vale, és que no cal que te'n vagis a la festa major d'on sigui. Vull dir, els gegants estaven sortint cada dia a la Mercè. Total. No? Sí, sí. Jo tinc amigues que aquest any han començat a dir, escolta, potser perquè has vist un TikTok o potser perquè... Però has de demanar torn per posar-te sota el diable als correfocs. O sigui, és que no, si cap. De fet, a què em va voler fer-vos l'última pregunta, que és si creieu que tornareu al poble i tu si creus que et quedaràs a la ciutat. Jo tornaré al poble, o sigui, si la cosa no canvia, tornaré. Ja te m'has abaixat, t'he dit, no, et perdré al final, i ja t'he perdut. En el meu present, o sigui, estic superbé a la ciutat, però, clar, o sigui, les gestions estan empitjorant cada cop més, o sigui, i tampoc em quedaré aquí sofrint perquè sí, o sigui... Ciment una estona. Vosaltres creieu que tornareu al poble? El meu no, tot i que he de dir que sí perquè vull fer el pregó de l'encabella i de Cavallès. Però... Tot això era perquè... Amb l'auditoria te'ls has guanyat. Era la vostra estratègia per fer el pregó, perquè bé que parlen. Sí, jo no puc... O sigui, no, és que no veig el moment ja d'anar-hi, però és que per respirar i per... Sí, però sé que falta temps. Jo crec que no tornaré al poble, bàsicament per amor. Crec que aquí a Barcelona tinc moltíssima gent que estimo i el meu plan està aquí. També sí que crec que jo sí que vull intentar viure a Barcelona de la manera més de poble possible. Clar. I intentar respectar al màxim els barris, conèixer al màxim el barri on visc. O sigui, sí que intentaré sempre tenir aquesta actitud, que és el que he après sent de poble. Rajola? Jo és que crec que no l'he abandonat mai. Llavors, Lleida sempre la tinc allí. És que vic sempre que em fred i calor en Barcelona. Hi ha dies que l'expulsaria de la meva vida i hi ha dies que l'estimava. Amor i odi ens passa a tots. I per cert, Lleida, que no sé què mengeu, què beveu, que us donen allà, però gent talentosíssima a Lleida, vull dir que en coneixem uns quants, que hem anat passant per la torre i I love Lleida fort, d'això. Estimo Lleida. Moltíssimes gràcies per aquesta conversa. I ara una tabarra amb uns seccionistes, bé, encara no us ho diré, uns nous seccionistes. També parlarem de publicitat. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria porto. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau.
Contentíssima de presentar nous seccionistes, Déus i Simis, al sofà de la Torre. Hola, què tal? Déus i Simis. Ara, què tal? És que no hi ha més gent. No, no, no. Aplaudim, aplaudim. Una mica tele, sense tant de xou. Escolteu-me, Déus i Simis, jo és que sabeu què passa, noies? En soc molt conscient de la responsabilitat que té la Torre pagada doncs pels impostos de molts catalans i catalanes, llavors sento la responsabilitat de que aquest programa s'ha d'obrir doncs a persones que tenen segurament més talent que jo, que fan les coses bé i sobretot que fan país. Això sí. I vosaltres sou tot això. Bueno, l'últim sobretot. Feu país, sí que feu país. M'haig de demanar disculpes perquè la veritat és que no me n'amagaré, estem pujant la quota masculina d'aquest programa. Sí, ja ho veiem. Fins ara teníem el nostre fifer, Andreu Joanola. Ara tenim el que a mi m'agrada dir, la quota dels homes del futur. Bueno, petits humanets. Petits humanets. Sí. A mi em posa una mica de pressió com a home, que em diguin home del futur. Quedaria malament com a home del futur que diguessis que estàs d'acord en que diuen això, perquè recorda que la deconstrucció... Seria un home del present. Correcte. Perfecte, però doncs ho justificaré, per si algú encara no coneix Déus i Simis, però Déus i Simis és un podcast que fan dos amics, on la tècnica és una tia, que es diu Andrea. L'Andrea. Entrevisten moltes dones i persones del col·lectiu LGTBIQ+. Sí, perquè ho he mirat. Sí. I no parlen de futbol. Quasi mai. Sí, se puede. Ho intentem molt fort, això. A veure, és que d'homes que parlen de futbol en podcast... Hòstia, és que de veritat, aixeques una pedra i n'hi ha 50.000. Vosaltres us sapigut trobar, no? Una miqueta. El vostre forat, la vostra escletxa. Nois llestos. De fet, us volia preguntar, Déus i Simis, així molt breument, moment promoció, què és, i sobretot jo vull saber què voleu treure d'aquest podcast, quin és l'objectiu, perquè tothom té podcast i dius, jo tinc podcast per passar-m'ho bé, mentida. No només tens un podcast per passar-t'ho bé. Sí, no. Albert, qui? Tu? Bueno, nosaltres ens coneixem del cau, però no érem amics de petits, eh? O sigui, ens vam fer amics de grans. Hi ha una diferència d'edat. De 4 anys. No direm qui és més gran, però es pot veure. Ho acabarem sabent. Però un dia vam dir, a un bar, això és el típic també, hem de fer un podcast. On hi ha com un nínxol que, no sé, per exemple, els músics van a la ràdio sempre, però no hi havia com un... I l'Albert i jo ens vam tenir com un enamorament d'amistat al principi, i llavors vam dir, doncs anem a fer alguna cosa junts, perquè ens feien molta gràcia mútuament. Però la música, no? La música, sí. I l'Espurna, Sharky, diguem-ne, i a mi m'agrada saber el nivell de sang de tauró que hi ha a les vostres venes. Déus i Simis, on us agradaria que arribés? Va, èpoques, eh? Aquí... Aquí, no? Home, arribat, mira, segona, però... un objectiu, jo crec que el nostre objectiu primordial és arribar al monopoli de la comunicació de Catalunya, que és la corporació de mitjans audiovisuals de Catalunya. I si això arriba, doncs estarem contents. Ara tenim un cul una mica. Hem posat un pauet, això està bé. Ara canviem de registre perquè aquí heu vingut a fer alguna cosa. Home, també la gent des de casa estarà pensant què coi foten aquests ous de codorniu, que a més haig de dir que a mi em fan especial mania. Però jo també m'ho penso, què foten aquí? Què foten aquests ous aquí, no? Sí, no ho sabem. No ho sabíem. Primer expliqueu-nos què heu vingut a fer i després jo remato amb el tema balança i ous. Doncs hem vingut a fer una secció que es basarà en que tu ens diguis qui en sap més sobre música i sobre la vida, perquè l'Albert i jo som persones que creiem que sabem moltes coses, però necessitem que algú ens aturi els peus una mica. Sí. Llavors, si tu ens pots dir qui en sap més, estarem contents. Clar, perquè confiem en el teu criteri, sobretot. Això és una cosa que hem estat parlant dies i dies. És molt important que feu la pilota tota l'estona. No, ho estem fent per això, eh? I sobretot, cada secció, o sigui, cada cop que vindrem, vindrà d'una premissa, que avui és una pregunta, i estarà relacionada amb el tema del programa i amb la música, que és el nostre... Triple salt mortal. Sí, no, i la premissa, ojo, eh? Clar, la premissa d'avui és quin grup de música del país representa millor la voluntat d'èxode rural, és a dir, marxar de la ciutat al poble, i per contra... O per contra, les ànsies de metròpoli, és a dir... del poble a la ciutat. És una mica... És enrevessat, però justifica la teva resposta. No, però els tinc agafats, llavors jo haig de decidir. Una cosa que em fa bastanta gràcia és que jo he començat amb la deconstrucció de la masculinitat i al final em porteu una secció que és xoc d'egos, amistat masculina, us veu el llautó de la masculinitat, competir per allò, però bé, us ho compro. L'intent ha sigut bo. Gràcies. Jo aquí he afegit una capa, perquè què passa? Que jo passo fatal dient-li a algú la cara que no. En general a la vida, d'acord? Costa moltíssim, tio, dir que no. Llavors, jo què he decidit? Doncs aquí tindrem una balança, jo ja aniré posant ous, d'acord? Us de codorniu? Els ous de la masculinitat. Els ous de la nova masculinitat. I qui tingui més ous... Que no són els ous de gall, són els ous de codorniu. Llavors, qui tingui més ous serà el guanyador. Ah, molt bé. És amb qui estaré més d'acord. Clar, sí, però ho anirem veient, a mesura que... Sé que això posa una mica de pressió, però la vida és així. No, és veritat, és veritat. La vida és així. Qui comença? Començo jo. Clar, sí, això no ho hem dit, que cadascú ha portat un grup de música. Clar. I hauràs d'escollir quin exemplifica millor això. Us dic
comença Deus i acaba Simis. Deus i Simis. Exacte, voleu... jo soc Deus sí, i ella Simis. Sí, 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 si vols, perfecte. Som-hi. Perfecte, comença Deus. Vale, jo vinc a defensar la gent que és de ciutat però va cap al poble, és a dir, una mica la figura de l'èxode rural. Mm-hmm. Llavors jo he pensat de portar la Ludwig Band, que diuen que són de poble, d'Espolla, però són de Barcelona tots i cada un d'ells. Això és veritat, que no? Són de Barcelona? Sí, sí, sí. Això és un veritat. Fet. De fet, sí, sí, és veritat. Un dia vaig anar a un concert seu. Me l'han fotuda, eh? Posa un nou, a veure, es coneixen? Exacte. Ah, així va, eh? Sí, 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 va així. Vaig a un concert seu i sempre fa la broma de hi ha algú de Barcelona? Doncs fora, però tots són del Sunion. Algun ja, sí. Tots. No sé si val un nou, no. Tirem. Llavors, què passa? Que no he volgut portar la Ludwig Band perquè està molt present en aquesta casa sí. I tothom coneix. Sí. I he portat una mica l'altra banda, no?, de la ciutat, que és Peung Gang. Haig de dir que la Peung Gang anava al sí. Institut i són de és Montserrat, veritat? Que és més o menys el mateix que el Sunion, eh? Et mereixeries que traies no, l'ou. No entre Montserrat mateix. I Sunion hi ha diferències, eh? Sí, sí. Un és públic i l'altre no. Sí, i ja. Aquesta és l'única sí, diferència. Suposo. Pots intercanviar persones i està passant al mateix institut. Sí, bé, Peung Gang. Són els vàndals de la ciutat de Barcelona, de la Síria, que diuen ells, i és això, no? Una mica quin grup és més de ciutat que la Peung Gang, perquè costa dir algun grup que sigui més de ciutat que la Peung Gang. Què és la Síria? La Síria. És que clar, aquí estàs donant per suposat. Clar, és que aquesta gent, són tan xavos, de tan xavos que són, que han fet el seu propi idioma i es basen a escurçar les paraules al màxim. El codi. Està bé. Llavors, la Síria, no? Ve de Barsíria, que ve de Barcelona. Vull dir, és etimologia, tot plegat. Una mica, no? Sí, t'ha agradat, sí. Això? Sí. No massa. Has d'estirar una mica més per acabar-me de convèncer. Llavors, què passa? Que aquesta gent, el que fa, sobretot, és tenir un directe i una vida caòtica. Aquesta gent no pot estar a la ciutat perquè quan puja a un escenari, a una sala de concert, a una plaça multitudinària, doncs l'escenari està una mica desubicat, cada concert no és pim-pam-pim-pam, no hi ha claqueta allà, ja tot és un rebombori. I què fan? Van al poble, molt intel·ligentment. Van a la trobada de cervesa d'Espolla... Bueno, d'Espolla? D'Espolla no, com la Ludwig, a veure'ls no una mica. No serà perquè no els conviden, els llocs també. De ciutat. Jo és el que no va dir. Els conviden només. Que va passar les dues coses, una mica. D'acord. Tenen llavors, més llibertat. Sí, no se'n van, jo què sé, a la trobada de Rampoines de Mollà, a Lleida, que hem vist que hi havia el Llongrejó a la vall. A Lleida. També, no? Sí. Llavors, clar, la gent, o sigui, la Peung Gang va allà perquè saben que la llibertat allà és on es viu més. Perquè viuen els concerts amb total llibertat, que salten, que trenquen una cosa, que estan desorientats... Poden fer una mica el que els hi surt allà. Poden fer el que volen. Llavors allà estan còmodes, és el seu hàbitat. I surten de la ciutat per viure aquesta realitat, perquè és la bona. És la que tot cosmopolità, per molt cosmopolita que sigui, al final acaba trobant. Vale, o sigui, tu creus que l'energia caòtica de la Peung Gang agafa rienda suelta quan clar, surt clar. Allà de la ciutat. Allà és on són feliços. D'acord, em reservo per escoltar la seva i llavors s'acaba de modificar. Molt bé. Bé. D'acord. Ho tinc. Ho tens, eh? Seguim. Gràcies. Simis, sisplau. Gràcies, Albert. Gràcies a vosaltres. Jo vinc a defensar la gent de poble que marxa a la ciutat, val? I per fer-ho me n'he anat a Osona, que és una comarca que jo mentalment la tinc com molt... O sigui, jo penso que a Osona hi ha porcs i músics, val? Sí. I també està el Peyu allà amb les cabres. Sí. Però hi ha porcs i músics, val? Si em pregunten què hi ha a l'Alta Ribagorça, no t'ho sé dir, però a Osona jo ho tinc molt clar, val? Garrins. I no he escollit Obeses, que també són d'allà, però he escollit un grup amb el nom que s'assembla una mica... Oques Grasses. Abans de res, Alba... Quan vas venir al nostre programa, vas dir unes coses sobre el nou disc d'Oques Grasses, Fruit del Deliri. No ho diré, no et vull com exposejar aquí. Però... Em retracto, però ja ho parlarem. Qui vulgui que ho vagi a veure. En tot cas, ara mateix, Oques Grasses és el grup més famós, crec jo, de Catalunya, que és d'un poble. Tots els membres són de poble i la majoria de pobles que són... quatre cases i, si molt m'apures, una botiga de queviures, val? Ui. I no he escollit ficar flowers... perquè podries pensar, home, aquests són de poble, tal. Sí, tu ho hagués dit. Són de Valls. Clar, jo he buscat a la Wikipedia Valls i em posava ciutat, no sé què, i Valls és una ciutat, per tant, i a més és un duo, no és un grup, val? Per tant, pum. Ah, sí? Sí. També, eh? Això val, eh? Sí. Llavors, Oques Grasses és mainstream ara mateix, això no m'ho negaràs, val? Com són mainstream la Muixca, la Julieta o tota la banda del pati aquesta. I jo et pregunto, què és més mainstream, Barcelona o Muntanyola? Barcelona, no? Lògicament. Barcelona, sí, no hi ha dubte. A TikTok surt més Barcelona que Muntanyola, sí, de moment. Sí. Val? I és evident que Oques Grasses ha rodat per tot el país durant molts anys, fent concerts a pobles de mala mort i tal, però ara mateix on els podem anar a veure? A grans estadis. A grans estadis, festivals, desenes de milers de persones. On hi ha molta gent amb purpurina. Correcte. Ui, sí. I jo et pregunto, Alba, no són aquests esdeveniments la cosa més semblant a una ciutat?
perquè són angoixants, cars i, sobretot, podrits. Això és veritat, va. Llavors, Oques Grasses és centralista, per començar, però és que no només això, sinó que el grup en si ja està centralitzat, val? Alba, em sabries dir dos membres d'Oques Grasses? No, eh? No, però és que no et preocupis perquè... Jordi Josep Montero. Montero. Josep Montero. Però això et passa a tu i li passa a tot Catalunya. A tothom. Gràcies. O sigui, l'ideari català pensa en Oques Grasses i només sap dir Josep Montero. No passa res. La vida és així. Mira, en Joan Borràs i el Rojo... Hi ha un que es diu Rojo, sí. Sí. Llavors, Oques Grasses són 7 persones i només coneixes en Montero. Per tant, a part de centralistes, també estan centralitzats com a grup, val? Hòstia. Gràcies. Uf, uf. Però he perdut, no? Victòria, ja, eh? Victòria. Has perdut, però vaig encara, acabant. Depèn potser... de com puc canviar un nou de lloc, eh? Perfecte. Va. Vaig acabant. Alba, si ens fixem en el nou disc, hi ha noves lletres que apel·len, jo crec, més a la gent de Barcelona que a la de poble, val? Perquè si tu dius, jo vull córrer pels camps com quan tenia 10 anys, això una persona que viu a Vallfogona de Ripollès o Sant Llorenç dels Morunys no ho pensa, no. Val? Perquè té camps allà i corre pels camps. Sí, sí, sí. Això apel·la més a la gent que som d'aquí, de ciutat, com a la Peung Gang. Com la Peung Gang. Sí, i que ens ve de gust sortir una mica els Sant caps de setmana, no? Sí. Sortir de la Síria, no? Llavors, Oques Grasses... Sortir de la Síria. Sí, sí. Sí. Veus, es poden... Uf, populisme. Quan s'ha relaxat, sí, sí. Acabo amb la moralina, no? Que és que Oques Grasses jo crec que representa la paradoxa en què vivim. L'haver-nos de centralitzar o l'haver-nos, si vols, de Josep Monteritzar, que és un terme que et regalo aquí, perquè al poble on vivim no hi ha oportunitats de feina, val? I hem d'anar a la ciutat, com ells van als macrofestivals, però aleshores és tot car i ple i és difícil gaudir, val? A la ciutat. Llavors, Oques Grasses representa el capitalisme agafant-te i dient-te que per molt que cridis que vols córrer pels camps i que vols fer el vago com fa el teu gos que no fa res, si això ho estàs cantant al fòrum davant de 10.000 persones, clar, és el capitalisme agafant-te, sí, i dient-te que no pots escapar de les seves urpes. Val? Molt bé, a veure... Un aplaudiment. T'han trucat amb un partit polític? No. Sí. A veure, jo he de dir... No, aplaudim. Jo vull dir una cosa. Ha parlat molt més que jo. Tens un torn això de revenja. No. A la propera és veritat que posarem un... Clar, un timer, temporitzador. És veritat. O sigui, ens hem de prendre les coses. Estaria bé un timer, un rellotge de sobre. Estaria bé. Cada vegada anirem afegint. Us ho he deixat a 4 i 4, vale? Però ara desempataré, eh? Vale. Sisplau. Ui. Ja us he dit que ho passava jo malament amb aquestes coses. Sort que ha sigut la quarta, perquè si no... Però... Si no... Haig de votar... Josep Malintinització, Oques Grasses. Josep Malintinització. Josep Malintinització. A veure, a veure. Haig d'autors Oques Grasses i diré per què, sisplau, argumentaré per què. Sisplau. El primer és que jo estic molt a favor del joc brut i de les trampes en els jocs i crec, vale, que el fet que tu hagis apel·lat a la meva emoció, perquè com vaig venir al vostre programa i vaig posar la pota, haver jugat aquesta carta i aprofitar el programa perquè jo em pugui retractar i quedar bé... Ho he fet, sí, sí. Ho has fet molt bé. No, fet i això ha jugat brut. Per la propera, tu, la sang de tauró... Clar, sang de tauró, una mica més peung gang. L'hem de fer una mica més peung. Sí, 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 i a més aprofitaré per dir-ho perquè ja que em brindes l'oportunitat a la teva secció, endavant, et diré que em vaig equivocar perquè vaig fer la típica, us seré molt sincera, ¿vale? Havia sortit el disc d'Oques Grasses, sí, no havia tingut molt de temps d'escoltar-lo, llavors no l'havia escoltat i vaig fer la cosa pedant de dir, pues, vaig a ser la veu dissonant i diré que no m'ha agradat tant per aportar alguna cosa. Què vaig aportar? No vaig proposar res i que a més és mentida, perquè he passat tot l'estiu menjant-me amb patates al disc d'Oques Grasses. Doncs sí, va. Quines cançons, es pot saber? Ara no la sap. Sort de tu. Sort de tu, bueno. No, sí, val. Bueno, escolta, però doncs em sortirà número 1 al ranking de Spotify. Pensa que sóc una persona que quan m'agrada una cançó l'escolto fins a la sacietat i aquesta, si no és la número 1, serà la número 2. Obsessionada amb Sort de tu. I d'altra banda, perquè penso que, si bé és cert que la Peung Gang, estic molt a favor dels teus arguments. Anava al teu institut. Anava al meu institut. O sigui, també t'haig de dir que no es pot ser precursor de tot. O sigui, ells ja van ser precursors del trap a Catalunya en català. Clar, i més de l'èxode rural seria estrany. Seria estrany. Hi ha poques persones a Catalunya, hem de repartir, exacte, no? Diguem-ne, una mica la quota. Crec que hi ha molts artistes que fan això de l'èxode urbà, o sigui, èxode rural, que se'n van cap al poble. Perquè jo... Quan no hi ha teca a la ciutat, van a buscar les botifarrades. I també jo, quan vaig veure aquest estiu a la Julieta, la mateixa setmana, a Barberà del Vallès, Santa Maria de Corcoll, era pescador, monopoli, de veritat que vaig patir per la però seva això vida, sí que és fer país, eh? Això és fer país, això és fer país. Això és fer però país. És veritat que hi haurien més representants. Sí. Vale? Per això, Oques Grasses, bueno, guanya el Simi. 1-0. Avui s'acaba. Avui he guanyat. Perfecte. Guanya, ah, mira, podem dir que... Pues al final ha funcionat. Ha funcionat. Guanyen els Simis. Tinc més ous que tu. Tens més ous que jo, sí. Tens més ous. Sí, a més, tot això era una metàfora, per si no ho entenc. Clar, clar, homes del futur. Exacte.
Moltíssimes gràcies, a la tu, veritat. A tu, a vosaltres. Ves pensant, perquè la segona... No, clar, he de guanyar, perquè si sí, no ja jo, serà... El que vull és que al final en el vostre podcast saltin xispes a vegades... Ui, ja ho fa, de, ja, de la ja passa. O sigui, com, que més. Jo vegi allà com, que hi ha una mica com vale. Del sentiment. Perfecte. Vale. Doncs moltes contents, gràcies, Alba. Escolta, moltes gràcies, ha sigut un plaer tenir-vos. Igualment. Quan vulguis, tornes a la nostra estudi. Ah, també? Sí. A dir coses de discos de gent. Una entrevista sobre música. Exacte, exacte. Moltíssimes gràcies, nois, un plaer. A tu. I a tu també, estimada, ens veiem la setmana que ve, poble o ciutat, no sé, fes el que vulguis aquest cap de setmana, noia, perquè a mi no m'ha quedat clar. Sí.